A l'Infopodcast d'avui parlem d'urbanisme perquè l'Ajuntament ha fet un pas decisiu que permetrà per primer cop la construcció del futur temple de Mormons a Volpelleres. El ple va aprovar provisionalment la modificació del planejament de diversos sectors per flexibilitzar els usos de sòl terciari i entre les al·legacions estimades figura la presentada per l'Església de Jesucrist dels Sants de Darrers Dies a Espanya, propietària de més del 53% del sòl afectat. En la seva al·legació, la institució reclama que el planejament reconegués explícitament l'ús religiós i cultural com a preferent, argumentant que la seva exclusió podria restringir l'exercici del dret fonamental a la llibertat religiosa i de culte recollit a la Constitució. L'Església considerava incoherent que la modificació inicial només fes servir la denominació cultural. Doncs bé, l'Ajuntament va donar la raó en gran part a l'entitat. El document aprovat al ple assenyala textualment que s'estimarà aquesta nomenclatura conjunta. I és que aquesta modificació s'ha adoptat, han dit al ple, en base a l'interès general i als objectius de la present modificació puntual que rauen en la voluntat de conformar un teixit urbà que doni resposta a les demandes de la ciutadania. I canviem de tema, el Parc de l'Alba Sincrotró tindrà un nou centre de dades de cara al 2027. Es tracta d'unes instal·lacions de l'empresa Adam que comptaran amb 7.500 metres quadrats i una potència instal·lada de 8 megawatts en sales modulars d'última generació amb l'objectiu de posicionar el territori com a hub tecnològic de referència a Europa. Aquest dimarts s'ha fet l'acte simbòlic de col·locació de la primera pedra d'aquestes noves instal·lacions que ha comptat amb la presència del conseller d'Empresa i Treball. Miquel Samper ha volgut destacar la importància d'acompanyar una empresa amb experiència com Adam en el marc d'una estratègia de la Generalitat per planificar i ordenar tot el sector de centres de dades a Catalunya. De la seva banda, el director general d'Adam, José Mejías, ha destacat el caràcter sostenible del projecte, ja que s'impulsarà l'ús d'energies renovables per al subministrament elèctric, també s'aplicaran tecnologies avançades de refrigeració i un sistema de monitoratge intel·ligent per optimitzar l'ús de recursos i reduir la petjada ambiental. L'Infopodcast, una coproducció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.